Com us dèiem, avui estem fent el nostre darrer programa de temporada. Un programa doncs, que volem aprofitar per reflexionar sobre diferents temes i tendències de l'economia que ens està arribant últimament. I per fer-ho, comptem amb nosaltres, amb el director general del Tecnocampus, en Jaume Teodoro. Bona nit, Jaume. Hola, bona nit, què tal? Molt bé, Jaume, una de les tendències que hem identificat després d'entrevistar gairebé a 100 persones és que per tirar endavant i per fer fora aquesta crisi ens hem de reconvertir, és així? Bé, jo penso que reconvertir és el que estem obligats. El món se'ns ha fet gran o petit, segons com el mirem, se'ns ha fet global, això segur, i per tant estem en un entorn en el qual la innovació i la capacitat d'emprendre i de tirar projectes endavant és el que ens fa diferents i el que ens dona valor. Perfecte. El primer entrevistat va ser el pedagog Gregorio Luri, que ens va apuntar a la tasca imprescindible de la formació. Tecnocampus té 3 escoles universitàries. Com encareu aquesta tasca formativa vosaltres des d'aquí? Bé, nosaltres la tasca formativa l'encarem amb una visió molt professionalitzadora. En el nostre sentit, el Tecnocampus a Mataró, des d'una ciutat, una societat molt industrial, que ha sigut sempre molt emprenedora, creadora d'empresa, creadora de molta economia, doncs la seva universitat ha de ser una universitat professionalitzadora, una universitat capaç de capacitar les persones per ser competitives, capacitar-les també per emprendre i per tenir un sentit de la innovació. I això és el que intentem fer en el Tecnocampus. Estem organitzats, com coneixes, en 3 facultats, en 3 escoles, per entendre'ns, la de Ciències de la Salut, la d'Empresarials i la d'Enginyeria, la de Politècnica. I en aquest moment l'oferta doncs, és de 12 graus, tots ells altament professionalitzadors, altament encarats doncs, a la part laboral, a tenir un paper a la societat que tots els joves doncs, el que busquen i el que han de tenir, aquest paper a la societat. Doneu molta importància al fet de ser emprenedors, al fet de que els alumnes puguin crear els seus propis llocs de treball, oi? Sí, l'emprenedoria és un dels factors transversals del Tecnocampus. Aquesta emprenedoria té la lògica de que el nostre projecte és un projecte universitari, però també un projecte de transferència de coneixement a la societat, de transferència tecnològica. Per tant, aquest vincle entre la universitat i l'empresa es produeix a través de l'emprenedoria, a través del jove emprenedor o de l'emprenedor més sènior doncs, que et fa aquesta opció. Però també és veritat que hem de pensar en l'emprenedoria no només com la capacitat de tenir una empresa pròpia, de crear una autoocupació d'alguna forma, sinó també com una actitud no?, davant de qualsevol companyia on estaràs en el futur i on el fet de ser emprenedor dintre aquella empresa, l'emprenedoria interna, serà un factor doncs, que et diferenciarà i que et farà doncs, ser molt més valorat. I per tant, aquesta emprenedoria, veiem-la, lògicament un percentatge així serà, com a joves capaços de tirar endavant un projecte personal, però també veiem-la com una actitud davant de la vida i davant del mercat laboral. Molt bé. Entre els debats que hem fet, un d'ells ha estat sobre l'economia social. S'ha de ser més responsable, més sostenible? Bé, l'economia social, amb aquell lema que dèiem allò de cooperar per competir, no? És a dir, la capacitat doncs, de veure la nostra competència també com una companyia, com una organització amb la qual podem cooperar, ens fa forts i ens obre la ment. I aquesta innovació oberta, aquesta capacitat de veure les coses amb una mentalitat oberta, doncs jo crec que sí que ens fa forts i fa que la feta empresarial doncs acabi, com no pot ser d'altra manera, tenint un paper destacat en la nostra societat. L'economia social, l'economia cooperativa en aquest sentit, doncs és una opció que en molts casos, a més, doncs és la que dona sentit a l'empresa, no? En molts casos de determinats sectors econòmics. També hem parlat de la nova oportunitat del tèxtil. Podem reconvertir a sectors que es consideraven com antics o ja passats de moda, podríem dir-ho, amb nous filons de creixement? Tota l'estona estem parlant de la reinversió, eh? Sí, el sector tèxtil, el Tecnocampus, el treballem a partir de programes concrets que fem amb la FAGEM i amb les organitzacions patronals d'aquí del territori, i és una activitat en la qual els darrers anys s'ha tornat a parlar i força, doncs en tant en quant, moltes empreses han tornat a creure i han tornat a invertir-hi, veient potser la diferència entre el tèxtil associat abans més a la fàbrica i avui en dia el tèxtil associat més a la creació de marca i a la creació d'una distribució al voltant d'una determinada línia de producte. Doncs és un sector que efectivament que té aquesta capacitat d'atraure empresa i emprenedoria en aquest moment. N'hi ha d'altres sectors que potser els considerem també tradicionals, com deies tu, vinculats a una economia de fa molts d'anys, però que amb la visió d'aquest mercat global, d'aquest mercat orientat al consumidor, al producte, a la innovació,
doncs, han pres una nova revifada i en aquest moment són generadors d'ocupació, no? I el cas de Mataró és un cas claríssim, no? En molts casos, totes aquestes noves tendències es creen a partir de l'economia col·laborativa, que és un altre dels temes que també hem tractat durant aquest curs de Persones F. Cooperar i col·laborar passa a ser imprescindible? Nosaltres, a la universitat, entre altres coses, ensenyem a treballar en equip. A treballar en equip, i a treballar en equip vol dir treballar a partir d'uns valors, d'uns conceptes que tenen a veure amb la capacitat d'obrir-te als altres, amb la capacitat, doncs, de considerar els altres. I en aquest sentit, doncs, la col·laboració forma part de la forma com entenem que ha de ser l'educació en els joves en el Tecnocampus i a la universitat en general. I en aquest sentit, doncs, l'economia que basa la seva base en aquesta col·laboració, però és una economia que jo penso que la gent del segle XXI, els que estaran treballant en actiu o nascuts al segle XXI, doncs serà una assignatura a l'ordre del dia i constant, no? Per tant, l'individualisme ja ha passat a millor vida. L'individualisme, a veure, jo crec que és una paradoxa, no? Perquè d'alguna forma la realització d'una oferta de valor, d'un producte, d'una gamma, d'un servei, doncs passa molt per satisfer les expectatives d'aquella persona. Abans parlàvem de productes, després parlàvem de servei, avui en dia parlem d'experiències, que estan molt vinculades a l'individu, a la persona. I els interessos. Que una experiència. Per tant, de punt de vista de la proximitat del mercat, l'individualisme és fonamental, entendre cada persona, la seva singularitat, i ser capaç de cultivar aquesta singularitat. Des del punt de vista de la companyia, de l'empresa, doncs els conceptes que avui en dia treballem en les empreses són complexes, són problemes difícils i en els quals el treball en equip, la col·laboració, doncs està a l'ordre del dia, sens dubte. Molt bé, sí. Realment estem parlant d'un canvi de paradigma, eh? Estem passant a ser més col·laboradors, més cooperadors. Un altre factor transversal és el de l'ecologia, la sostenibilitat, el que s'anomena i hem anomenat nosaltres també la revolució verda. Hem parlat amb Olaluz, amb el Consorci de Residus del Maresme, amb Som Energia. L'economia verda és un tema general ja de qualsevol mena d'organització? Jo penso que els països moderns, els que estem al capdavant de l'economia mundial, doncs tenen en l'economia verda doncs un mercat importantíssim, no? Els Estats Units i els països occidentals d'Europa en aquesta economia verda i tenen doncs un paper molt destacat, però un concepte encara més ampli, que és l'economia basada en el lleure, en l'entreteniment, en l'esport, en la qualitat de vida, en aquestes experiències que cerquen doncs que la persona s'identifiqui amb tipus de conceptes al voltant d'això, doncs sí, efectivament estan en potencial de creixement econòmic a tot arreu, sobretot als països occidentals. Hem de canviar de xip, eh? Ens ho deia també la Sara Moreno, professora universitària que vam tenir aquí amb nosaltres, que és investigadora, sociòloga, i ens deia que bé, que hem de canviar, ens hem de reinventar, però tot això passarà sempre i quan canviem la manera d'organitzar el nostre temps. Mm-hmm. Bé, tenim més temps que no teníem, no? Ho deia la sociòloga, efectivament, i aquest temps de lleure, eh? El temps tenim el mateix, desgraciadament, afortunadament, no? Sí. El temps de lleure en el qual hem de gaudir s'ha d'omplir, i aquest omplir aquest temps doncs, fa doncs, que hagi sorgit tota aquesta economia al voltant del lleure i l'entreteniment, el sector audiovisual, el sector dels negocis digitals o dels continguts digitals, en són exemples, i bé, doncs en aquesta línia és un altre factor de Persones F, no? De creació de potencial de futur, no? Aquest canvi de xip també el sabeu explicar als vostres als alumnes del Tecnocampus, vaja? Surten d'aquí ja amb una manera diferent de pensar o d'encarar el futur? Bé, això és una realimentació. Jo crec que els alumnes ens ensenyen també a nosaltres, els que ens dediquem a l'organització o a la docència entre el Tecnocampus, perquè aquest xip ja forma part de la seva mentalitat quan arriben. Eh? Sí? Aquestes persones que seran d'aquí dos dies els que governaran el nostre món, els que governaran les empreses i els que conduiran l'economia, doncs són persones que jo crec que en el seu ADN, en la seva forma d'entendre la vida i el mercat del treball i les diferents dimensions del ser humà, jo crec que tenen incorporat aquest xip de sèrie. Imagino que alguna vegada ells mateixos us han dit pareu màquines, que això ja no va així, no? O que nosaltres sí, ja no ho sí, veiem sí. així. No patiu, sí, sí. Que ja ho farem diferent, no? És bo, evidentment, l'intercanvi generacional, no? La seva capacitat de portar l'experiència, el coneixement, les vivències. També és bo per això saber escoltar i saber crear aquests entorns que jo penso que a la universitat, que ha de ser el temple, o és el temple, hauria de ser el temple del coneixement, de la innovació, de la recerca, de l'empresa, de l'emprenedoria, doncs l'hem de saber potenciar, i tant.
Molt bé. Jordi Angusto, economista i membre del Col·legi d'Economistes de Catalunya, ens explicava que la crisi acabarà justament quan canviem aquesta manera de pensar, això que estàvem dient ara. Ho veus factible, Jaume? Bé, la crisi, almenys la que hem viscut ara, és la conseqüència d'una mena de borratxera, una mena de mirada endintre profunda des de l'egoisme i des d'una visió doncs, curtterminista i curta de mides. I jo crec que el que hem après d'aquesta crisi és que l'esforç, que el treball, que la dedicació, que els valors, és a dir, l'ètica... I els límits, no, també? Els límits doncs, són molt importants, no? I jo crec que aquesta crisi el que més ha ensenyat és que aquesta ficció que vivíem pues no es sosté i, per tant, la conseqüència que hem de treure d'això pues, ha de ser, doncs, entre altres coses, també una aposta més clara pels valors. No? Veient aquests joves, aquests alumnes del Tecnocampus, aquest futur que deies, Jaume, una crisi com la que hem passat tornarà a passar o dieu no, amb aquests joves, amb aquest jovent que puja no pot ser que tornem a anar cap aquí? Efectivament, jo crec que les crisis són conseqüència del procés econòmic, no? I crisis n'hi haurà, i n'hi haurà pues, perquè l'economia pues, té unes pujades i unes baixades com a conseqüència dels seus propis cicles, no? El que és important és aprendre, no? I no cometre els errors repetides vegades, perquè aquests errors doncs, causen pues, molts de problemes a moltes persones, que en molts casos són gent doncs, innocent, per entendre'ns, és a dir, gent que no l'ha creat aquesta crisi. Que s'hi ha trobat. I que s'hi ha trobat al mig, veritat. Jo penso que moltes coses n'hem après nosaltres, n'hem après la societat, vull dir, i el jovent en especial, perquè ja tingues present, doncs que, bueno, que molts d'aquests joves que ara estan en el Tecnocampus no han viscut altra cosa que la crisi, no? Perquè tenen 18, 19, 20 anys. Sí, i s'ho han trobat totalment. Ja en fa totalment. 7 o 8 que estem, no? Per tant, des de que d'alguna forma des que tenen una certa capacitat d'opinar, una certa capacitat crítica, doncs estan en aquest entorn. Per tant, segur que n'han après moltíssim. Molt bé. I ja per acabar, Jaume Teodoro, el factor F doncs, del director general del Tecnocampus. Bé, a mi m'agrada molt parlar de les E's. No? En el Tecnocampus ens dediquem a l'estudi, a l'empresa, a l'emprenedoria. No? I jo crec que els factors F estaran aquells que pivotin al voltant, ho deia abans, de l'esforç, al voltant d'una mirada cap a l'exterior, i al voltant de l'ètica, al voltant de fer les coses ben fetes. Crec que això és el que ens dona unes bases sòlides per continuar desenvolupant la nostra societat i fer-la més justa i més igualitària per a tothom. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Jaume Teodoro, director general del Tecnocampus. Felicitats per la feina que feu i bona nit, fins aviat. Vinga, bona nit, gràcies a vosaltres.